Què penses que aprendran amb tu els que vinguin al curs? Espero que aprendre no sé, però que agafin l'esperit de que el món del vi és apassionant, de que Catalunya és terra de vins i que Montsant i Priorat és un lloc meravellós per fer vins, com tants altres. I jo explicaré la meravella de casa meva. Fa quant de temps que està l'ADO treballant en la sonificació? 7 anys. És a dir, que ja en tenim prou experiència. Sí. Doncs ja el sabeu. Si voleu saber més, veniu. Heu de venir al curs, oi? Clar. Joan Asens, un crac. Us espero a tots. Tu ets carratxero o carratxero? No, jo soc dels dos, però avui perquè ells volien portar... Vaig estar a punt de portar carrerada, però vaig dir per contrapunt. Però llavors em dir, mira, saps què? No cal el contrapunt, no... Fiquem dos garnats. Bueno, però ja entre peluda i no peluda... Ja hi ha un contrapunt. Hi ha un món de coses, no?